Us donem la benvinguda a la 7a gala de lliurament dels Premis Bou. Aquest certamen, tan especial i de periodicitat bienal, el celebrem avui a l'Espai de les Arts i el Coneixement Monàgora. Agraïm que ens acompanyieu en aquest acte. Com molts de vosaltres ja sabeu, els Premis Bou volen conèixer i reconèixer la tasca d'aquelles persones i col·lectius que han treballat de forma desinteressada per fer un Montbui millor. Farem el jurament del Premi Bou a la categoria comarcal dels darrers 2 anys. Aquesta categoria premia l'activitat més destacada portada a terme durant els 2 darrers anys a la comarca de l'Anoia. Moixiganguers d'Igualada, per la gran tasca realitzada durant els darrers anys en el món casteller. La colla castellera de la ciutat d'Igualada es troba entre les 15 millors de Catalunya. Tenen quasi 20 anys d'història i mouen més de 400 persones. Convidem algú dels moixiganguers que vagi pujant. Per la seva destacada tasca associativa, realitzada en suport de les persones i famílies amb problemes econòmics derivats de les hipoteques escombraria, per la lluita contra els desnonaments i per les accions en suport a les persones afectades. Demanem algú també, sisplau, que pugui parlar. Per la realització d'un seguit d'activitats solidàries de difusió de l'asèpsia, per haver recollit fons contra aquesta emergència mèdica adreçats a la Fundació de Sant Joan de Déu. Pot pujar algú també, sisplau? Per la seva tasca d'integració dels nouvinguts i especialment per la realització de la campanya Jo també soc Igualada. I ara és el moment emocionant. El guanyador del Premi Bou comarcal d'aquesta edició és Memorial Bernat Gavarró de Montbui. Creiem que és un premi a la solidaritat, a la il·lusió i a l'esperança. Quan les coses es torcen, s'ha d'aixecar, això ens ho va ensenyar Bernat, i remuntar, i tirar endavant i fer alguna cosa de profit. Hem tingut la gran sort de comptar amb moltíssima gent que ens ha ajudat. Institucions, associacions, empreses, me'n deixaré molts, disculpeu-me. Gent particular que ha fet aportacions econòmiques, gent particular que s'ha remengat i va donar un cop de mà que tots els actes del memorial es fessin possible i tinguessin un gran èxit. I també que tota la recaptació que hem aconseguit estan fent un projecte molt potent i molt bonic en formació de l'asèpsia. Això ho porta més una doctora Elisabet des de Sant Joan de Déu. I agrair-vos moltíssim i agrair-li al Bernat, que ell és el principal guanyador, i agrair-li que ens hagi donat l'oportunitat de ser els seus pares. Continuem amb la cerimònia de lliurament dels Premis Bou, amb la categoria de millor activitat de l'any. I els finalistes són taller d'estudi assistit per la realització d'una activitat en la qual els joves estudiants de l'Institut Montbui de manera voluntària i solidària ofereixen el seu temps lliure per donar suport acadèmic als nens i nenes de totes les escoles de Montbui. Que vingui un representant, sisplau. Escolaritat compartida de l'Institut per la realització d'un projecte educatiu en el qual els alumnes amb més dificultats d'aprenentatge de l'Institut Montbui combinen les classes amb suport a les activitats de caire laboral. Que pugui representar. El pacte solidari d'aliments per la recollida d'aliments per part de les entitats i persones a títol voluntari que van col·laborar a la recollida d'aliments a benefici de la Fundació Bancs d'Aliments. Que pugui representar.
dur a terme una de les proves atlètiques més importants que realitzen al municipi. Aquest cross és puntuable pels Jocs Escolars de l'Anoia i compta amb molts col·laboradors que ho fan possible. I el guanyador del Premi Bou a l'activitat de l'any d'aquesta edició és Recapte Solidari d'Aliments. Bueno, primero agradecer que se haya reconocido la gran labor que nos han ayudado a llevar a cabo todos los voluntarios que han participado en la campaña, y principalmente este premio yo creo que aparte de para los voluntarios es para la misma gente del pueblo, que son ellos quienes han decidido ayudar en la campaña, y bueno, pues es para todos ustedes. Muchas gracias. Continuem la gala amb el Premi a l'Entitat de l'Any, una categoria que premia a l'associació que ha destacat per la seva trajectòria i compromís amb el municipi i la seva gent. I els finalistes d'aquesta categoria són Artesanes del Corazón, per ser una de les entitats que en poc més de 2 anys d'experiència s'han constituït com un referent amb els àmbits de l'associacionisme i el voluntariat en el municipi. Durant els darrers 40 anys en el desenvolupament de la tradicional Festa de Reis del nucli antic del municipi. A l'escola, tan estimada per mi, Antoni Gaudí, per tota l'organització d'activitats, per la implicació de la comunitat educativa, per realitzar la gran tasca associativa per part dels infants i les seves famílies. Som Poble, per ser una coordinadora d'entitats que treballa amb l'àmbit social de Montbui i que és l'encarregada de canalitzar diferents iniciatives de suport a les persones que més necessiten. I el guanyador del Premi Bou a l'entitat d'aquest any és Comissió de Festes del nucli antic. Crec que aquest premi dels 40 anys de la Comissió de Reis del nucli antic, crec que és l'agraïment a tot un poble, que crec que cap família no ha deixat de col·laborar per poder tirar endavant aquests 40 anys de la festa, amb el tema de les carrosses, amb tot el tema de pintures, vestits, i és per agrair, gràcies a ells, poder fer la festa pels nens, pels infants del poble i pràcticament de molta part de la comarca. Volem donar les gràcies a tothom perquè podem, com a mínim, poder continuar 40 anys més per poder portar la màgia amb tots els infants del poble. Gràcies. Un dels moments més emotius és el lliurament del Premi Bou a la categoria individual, com a reconeixement a una persona que ha sobresortit per la seva trajectòria i implicació personal en l'àmbit social i cultural montbullenc. Doctor Raúl Vallès. Reconeixement a doctor Raúl Vallès per la seva gran tasca en l'àmbit familiar. Pau Carol, per la seva feina
per la seva tasca de vinculació al grup de treball de l'Institut Montbui. Va ser impulsor del grup de teatre de l'Institut. També es vol reconèixer la seva tasca de dinamització cultural al municipi. Actualment, per ser la fundadora de l'entitat Artesanes de Corazón, una associació un espai social dedicada a l'humanitariat. I el guanyador del Premi Bou a la categoria individual és Carles Albó. Per la seva tasca com a impulsor d'entitats i dinamitzador cultural a l'Institut Montbui. Bé, bona nit. Primer de tot, donar les gràcies per aquest premi i només recordo quan vaig entrar a l'institut, ara farà gairebé 9 anys, que realment els inicis van ser difícils, però aquest poble em va acollir molt, a l'institut també. Vaig tenir un gran recolzament dels meus companys, de la directora, i després he tingut molt de recolzament des de l'Ajuntament. S'hauria de fer constar gent com la Fina, que va ser la que començava el pla d'entorn en aquell moment. Va ser la primera que vaig conèixer de l'Ajuntament, després vaig passar per la Yolanda Costa, vaig acabar coneixent el CEO, l'alcalde, i bé, s'ha de dir que tothom m'ha ajudat molt, però crec que aquest premi hauria de ser per tots aquells alumnes que han passat per l'institut, han format part de totes aquestes activitats i han fet que tot el poble gaudeixi. Crec que aquest premi ha de ser per ells, perquè ells són qui fan possible totes aquestes activitats. Sense aquests nois i noies, no seria res possible. Continuem amb aquesta cerimònia i arribem a un dels moments més emotius d'aquesta edició dels Premis Bou. Montbui vol homenatjar amb una menció especial a títol pòstum a una persona que es va deixar durant els darrers mesos, Paco Ramon. A títol pòstum el mestre Paco Ramon Marín, que fou un gran referent de l'ensenyament i els valors cívics a Montbui. El Paco ens va deixar el passat 14 de setembre. Era una persona molt estimada a Montbui, mestre i durant molts anys també jutge de pau. Des de la seva tasca com a mestre de l'Escola Montbou es va guanyar l'estima i l'admiració de diferents generacions de montbuiencs i montbuienques. Sempre recordarem els seus valors, la seva qualitat i capacitat com a persona. Només dir que moltes gràcies i que mentre ho recordem estarà entre nosaltres. Gràcies. No és casual que sigui el dia abans, la vigília del dia 1 de maig, Dia del Treballador. Sobretot perquè és veritat que aquest municipi s'ha fet amb la força, l'esforç i la feina i el treball de moltíssima gent, de sempre, del poble, i també vinguda de molts llocs, no diria només de l'estat espanyol, sinó també del món. I és aquesta feina, sobretot una feina altruista que en el seu moment van fer aquelles persones per anar creant mica en mica el lloc on estaven vivint, allà on havien arribat o allà on vivien generacions rere generacions, que volem reconèixer el mèrit que té l'esforç, la feina altruista i solidària de tanta gent del nostre municipi.